En aquest vídeo veurem l'arç blanc, Crataegus monogyna. És un arbust que pot arribar a fer 6 metres d'altura, espinós, frondós, de fulles caduques. Té les branques curtes i acabades en punta per atròfia de la gemma terminal. Semblen espines. Són una protecció contra els herbívors. Viu a la vora dels camins, llindars, matolls, vores dels boscos, marges de terres de cultiu i torrenteres. Crataegus prové del llatí kratos, que vol dir fort, en al·lusió a la duresa de la seva fusta i a la seva longevitat. Monogyna vol dir una única dona, en relació a que la flor té un únic carpel. Les fulles són lobulades, amb un pecíol d'uns 7 centímetres. Flors de 5 peces, pentàmera, de color blanc. Les flors s'agrupen en corimbe. Fan una olor que recorda les notes de la mel. La flor té uns 20 estams de color rosa. Família de les rosàcies. Floreix per l'abril, maig i juny. El fruit és carnós i passa de color verd a color vermell quan és madur. La carn del fruit és farinosa i insípida. El fruit té uns quants ossos dins dels quals hi ha la llavor. Els ocells es mengen el fruit i els potents sucs gàstrics desfan l'esclova de l'os i així la llavor pot germinar quan s'alliberi amb els excrements. La planta conté compostos flavonoides, com són l'hiperòsid, quercetina, vitexina. Les flors són riques en lactona. La infusió de les flors regula la tensió arterial, la taquicàrdia i l'arrítmia. La indústria farmacèutica utilitza les fulles, flors i fruits per preparar tònics cardíacs. L'acció de la planta es deu als flavonoides que conté, que dilaten les artèries. La fusta del tronc és molt dura i s'usa per fer mànecs de les aixades, pics i pales i altres eines per treballar al camp. Els seus noms: Crataegus monogyna, en català arç blanc, en anglès hawthorn. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.